La segona volta de segona catalana es comença a disputar aquest dissabte. A partir d'un quart de 5 de la tarda es juga el Bosa Tosca Besalú. Els presencs han fet un fortí del seu camp, on només hi han perdut 2 punts en el que portem de temporada. Però el Besalú arriba al partit, havent revertit el seu mal inici de curs, i ja fa 4 enfrontaments que no perd contra el seu rival. Potser al principi de temporada doncs vam patir una mica aquesta inexperiència, tot i tenir una molt bona plantilla, i ara sembla que li han agafat el to, com deia, i bé, seran molt perillosos, com tots els rivals, que seran molt, molt complicats. Tenen un bloc que fa molts anys que estan junts, tenen un sistema de joc que fa molts anys que l'apliquen, i tot i que sembla que és fàcil de defensar-lo, és molt complicat quan són jugadors amb molta qualitat tècnica i amb molta velocitat a davant. Però la jornada també depara un altre derbi garrotxí. És el Santa Pau Sant Jaume, a partir de 4:45 de la tarda de dissabte. Malgrat que el Santa Pau va guanyar per últim cop el mes de setembre, ha aconseguit tornar a ser competitiu en les últimes jornades, on ha empatat els darrers 4 partits. El Sant Jaume necessita millorar fora de casa per deixar tancada la permanència, però els santapauencs necessiten trobar la victòria el més aviat possible. Nosaltres continuem amb lo nostre, amb les ganes aquestes de que arribi ja la victòria, perquè crec que ens la mereixem. Estem fent molt per trobar-la i aviam si ens arriba aviat. Tenen un equip molt adaptat al seu camp, tenen jugadors molt importants amb joc aeri, inclús, bueno, tenen una dinàmica a casa seu molt, bueno, són un equip molt fort, es fan respectar i crec que has d'estar molt acertat i has d'estar molt atent, sobretot en temes d'estratègia, jugades de segones jugades o jugades de pilota parada, perquè és on ells realment fan mal, no? Bosa Tosca i Sant Jaume de Llierca ocupen actualment la quarta i la cinquena posició, una situació totalment oposada a la de Besalú i Santa Pau, ubicats de ple a la lluita per sortir de la zona baixa de la classificació.